Hola, sóc Bàrbara Vidal, cardiòloga especialitzada en imatge cardíaca i formo part del grup de cardiòlegs i cirurgians cardiovasculars que tenim cura dels pacients amb malaltia valvular. Hola a tots. L'objectiu d'aquesta xerrada informativa és donar a conèixer a la població una malaltia que és prou important a la població i pensem que és poc coneguda, com és l'estenosi aòrtica. I per saber què és l'estenosi aòrtica, que és una malaltia d'una vàlvula que està al cor, hem de saber quatre cosetes sobre el que és l'aparell cardiocirculatori. L'aparell cardiocirculatori, per entendre molt fàcilment, hem de pensar en un circuit on hi ha una bomba que fa córrer la sang a través d'aquest circuit, que aquesta bomba és el cor. Tot aquest circuit són les artèries i venes del sistema cardiocirculatori que porten la sang per alimentar totes les cèl·lules i hi ha unes comportes localitzades dintre el cor que permeten que la sang es dirigeixi en el sentit correcte, que són les vàlvules. És la malaltia d'una d'aquestes vàlvules que quan es tapa el que anomenem estenosi aòrtica. Com veiem, l'estenosi aòrtica es localitza just a la sortida del ventricle esquerre cap a l'artèria aorta, que és l'artèria principal que porta tota la sang que surt del ventricle esquerre a tot l'organisme. Quan aquesta vàlvula es va calcificant i no es pot obrir correctament, és el que anomenem estenosi aòrtica, que és el que podem veure millor en aquest esquema, no? Veiem com una vàlvula normal, com obre correctament i com amb l'edat, en algunes persones, no sabem encara perfectament per què gent desenvolupa estenosi aòrtica i d'altres no, però que el que sí que sabem és que es va dipositant calci i quan aquest calci ja és molt important fa que aquesta vàlvula es torni rígida, no s'obri correctament i per tant la sang no pot sortir correctament del cor. És una malaltia que és freqüent. Sabem que a Catalunya fins a un 3,5% de la població major de 75 anys té una estenosi aòrtica severa, perquè hem de dir que com tota malaltia té un curs que dura molts anys, en el qual primer les estenosis són molt lleugeres, això no dona cap símptoma, la malaltia va progressant a mesura que s'hi acumula calç, produint-se una estenosi que és moderada i finalment quan ja hi ha molt de calç i s'obre molt poc és quan apareix la clínica. Veiem a la gràfica també com la malaltia, no només de l'estenosi aòrtica, sinó de totes les vàlvules, es va incrementant a mesura que augmenta l'edat de la població. Aquí probablement és la informació més important, no? Quina clínica dona, què és el que explica o què hauria de fer consultar el malalt al metge de capçalera sospitant que pugui tenir aquesta malaltia. Hem de pensar que com que la sang té dificultat en sortir del cor, doncs que el malalt el primer que es refereix és que es cansa, que no pot fer les mateixes activitats que feia unes setmanes, mesos abans. Que si un abans podia sortir a caminar i fer unes activitats, pujar escales, pujades, doncs això a poc ho deixa de fer. No és una clínica que aparegui d'un dia a l'altre, sinó que és una clínica amb canvis molt lentament progressius. Hi ha una dificultat a respirar, això depèn de persona, refereix fatiga, altres diuen que els costa respirar, sobretot en esforços, altres noten el cor, el batec fort, a vegades també pot aparèixer dolor al pit, i tot plegat produeix aquesta reducció de l'activitat física. En casos molt evolucionats es pot presentar també mareig, sobretot al realitzar algun esforç. I és en presència d'aquests símptomes, no?, de cansament, de dificultat de fer les activitats, de falta d'aire, que hem de consultar el metge de capçalera i que ens hauria de realitzar i, si no, exigir-los que ens fes una auscultació cardíaca buscant el que tradicionalment diem un soplo o un buf. Davant d'aquesta troballa, que té unes característiques molt específiques i que els metges saben identificar, es demana una ecocardiografia, que és la tècnica diagnòstica d'aquesta patologia. És una prova que en principi no comporta cap risc, és la que es realitza a les embarassades basada en ultrasons que dona el diagnòstic i que es pot repetir les vegades que sigui necessari. I ara, per parlar de com es tracta aquesta malaltia, dono pas a la meva companya, la doctora Elena Sandoval, que és cirurgiana cardiovascular d'aquí de l'Hospital Clínic.
Hola, jo sóc Helena Sandoval, cirurgiana cardíaca de l'Hospital Clínic i junt amb els meus companys formo part del comitè de valvulars que tracta els pacients amb estenosi aòrtica. Bueno, hola, una vegada diagnosticats ja de l'estenosi aòrtica, podem passar a parlar de com es pot tractar. La primera opció seria tractar amb medicació, són les pastilles, com es veu a la imatge, i això consistiria a afavorir, a facilitar el treball del cor a través d'aquesta estenosi. Una vegada el tap que té el cor és tan greu, ens hem de plantejar canviar la vàlvula. I per fer això hi ha dues opcions. Hi ha la cirurgia cardíaca convencional, que és canviant la vàlvula per una pròtesi amb uns punts, o l'implant d'una pròtesi percutània. Aleshores, quins tipus de vàlvules podem implantar? Doncs hi ha dos tipus de vàlvules. Les de l'esquerra de la imatge serien unes pròtesis mecàniques, que en principi estan pensades per durar tota la vida, però com a inconvenient s'ha de prendre anticoagulant diàriament tota la vida, mentre que les pròtesis biològiques, que serien les de la dreta de la imatge, per elles mateixes no cal prendre Sintron, però sí que tenen una durabilitat limitada entre uns 10 i uns 15 anys. Com podeu veure, hi ha múltiples tipus de pròtesi de diverses marques. Com fem la cirurgia? Bé, la cirurgia clàssica es fa a través d'una esternotomia mitja, que consisteix a obrir l'esternum per la meitat i connectar el cor a una màquina que fa de cor i de pulmó i ens permet mantenir la circulació mentre canviem la vàlvula. També hi ha abordatges menys invasius, com serien obrir només un trosset de l'esternum o accedint als espais intercostals, que són els forats que hi ha entre les costelles. Això normalment s'acostuma a fer en pacients molt més joves per afavorir la recuperació. I ara passaríem a parlar de com es faria l'implant d'una pròtesi percutània, del que ens parlarà el meu company, el doctor Regueiro. Hola, mi nombre es Ander Regueiro, soy cardiólogo intervencionista y estoy especializado en el tratamiento de las valvulopatías por vía percutánea. Tal como ha hablado la doctora Sandoval, el tratamiento con el que más experiencia se tiene y que tiene muy buenos resultados es el tratamiento quirúrgico para sustituir la válvula aórtica. Pero desde hace aproximadamente unos más de 10 años tenemos la alternativa de tratar la válvula aórtica sin necesidad de hacer una cirugía, y este es el implante percutáneo. Para el implante percutáneo lo que se hace es colocar una válvula a través de un catéter. Este catéter es un tubo que en la gran mayoría de los casos, en un 90-95% de los casos, se puede introducir por vía femoral y que tiene el grosor de mi dedo pulgar. Y la ventaja que tiene respecto a la cirugía es que es un procedimiento que es menos invasivo y que tiene una recuperación más rápida. Este tipo de tratamiento está seleccionado para aquellos pacientes en donde la intervención quirúrgica tiene un riesgo elevado. Ya sea por unas enfermedades que tenga el paciente o por la edad. El tipo de elección del tratamiento, sea tratamiento médico, tratamiento quirúrgico o sustitución de la válvula por vía percutánea, se hace en un comité. En este comité, en donde nos reunimos cardiólogos y cirujanos, anestesistas, geriatras y enfermeros, se valoran los datos de cada paciente y se hace una elección individualizada del tipo de tratamiento. Por lo tanto, tenemos estas tres opciones de tratamiento y dependiendo de las características de cada uno de los pacientes y la preferencia del paciente, se puede elegir el tratamiento. Tal como vemos en la diapositiva, en la imagen, cuando hablamos específicamente del tratamiento percutáneo hay diferentes prótesis, pero básicamente lo que hacemos es introducirla por un catéter sin necesidad de parar el corazón e implantar la válvula la prótesis en el sitio de la válvula aórtica. ¿Y cuánto duran las válvulas? Bueno, depende del tipo de válvula, del diseño y del material del que están compuestos. Como ha hablado la doctora Sandoval, las válvulas quirúrgicas pueden ser de tipo mecánico o de tipo biológico. Las válvulas mecánicas son válvulas que están diseñadas para durar toda la vida. En cambio, las válvulas biológicas, que pueden ser quirúrgicas o percutáneas, tienen una durabilidad media de 10 años. Y esto es algo que se tiene en cuenta al momento de elegir el tipo de prótesis. Como saben, como se ha comentado, las válvulas quirúrgicas mecánicas tendrían el inconveniente, entre comillas, de necesidad de tomar un anticoagulante, que es el Sintron, para evitar la formación de trombos o coágulos en la prótesis. Y esta sería una de las cosas que tenemos que hacer en el seguimiento a largo plazo. Una vez que se implanta la prótesis, ¿qué hacemos? Bueno,
pues los pacientes son seguidos en una consulta. Durante el primer año hay 2 o 3 visitas y en estas visitas se hace una ecografía para ver la función de la válvula. Si todo está bien, las visitas son anuales, una visita clínica para preguntar si el paciente se encuentra bien y se hace una ecografía para ir controlando la función de la válvula. Además es importante, y esto se remarca cuando el paciente se va de alta y después en cada una de las visitas, que se tiene que ser muy cuidadoso cuando la persona que lleva la prótesis es sometida a intervenciones quirúrgicas o revisiones bucales, porque existe el riesgo de tener una infección y que se pueda infectar la prótesis. Para esto hay pautas específicas de tratamiento con antibiótico profiláctico. En cuanto al tratamiento a largo plazo, como se ha comentado, las prótesis quirúrgicas de tipo mecánico necesitan Sintrom y las prótesis biológicas un antiagregante en su mayoría. Esto no quiere decir que no haya un paciente que reciba una prótesis biológica y tenga que tomar Sintrom, pero no sería por la prótesis como tal, sino por otras enfermedades como la presencia de una arritmia como la fibrilación auricular.